dissuadir els lladres i facilitar el lliurament de les bicicletes sostretes als seus propietaris. Aquest és el doble objectiu amb què la policia local de Cardedeu va crear l'any 2010 un registre de bicicletes. Des d'aleshores se n'han recuperat desenes, però n'hi ha 34 que encara esperen ser retornades perquè el titular no s'ha pogut identificar. El número bastidor és l'única manera fiable que tenim de constatar la titularitat d'aquest vehicle, no?, com és una bicicleta. L'any 2013, la policia local va tenir constància de 82 robatoris de bicicletes, la majoria dels quals en propietats privades i només 16 a la via pública. Quan deixem la bicicleta o bé al domicili, al parc i no trasté, doncs el fet de, important, tenir-la, deixar-la lligada, igual que si la deixéssim al carrer, en el cas de les bicicletes de segona mà, és molt recomanable disposar d'una factura i d'un contracte de compra-venda, perquè en cas que la bicicleta adquirida fos robada, es podria acabar implicat en un delicte de receptació, és a dir, de compra d'allò sostret. Després, davant del jutge, doncs, has de demostrar que tu ho sabies o no ho sabies. Però, clar, aquí entra el joc de si per aquell preu realment tu creus que et vendran aquella bicicleta no? de 1.000 euros per 200 o 300 euros. Per accedir al registre, que és gratuït, cal desplaçar-se a la comissaria amb la bicicleta i la factura o el contracte de compra-venda en cas de les bicicletes de segona mà. Cal ser major d'edat i els menors han d'anar acompanyats d'un adult.